Jo parlaré sobre el pla del Júquer i després tocaré algo del Vinalbó, aunque està tot molt dit, jo estic d'acord en tot el que s'ha dit així. El futur del Júquer en el nou pla del Júquer. El nou pla del Júquer, pla hidrològic del Júquer, que s'ha passat ja a l'informe preceptiu del Consell Nacional de l'Aigua i que està pendent de que siga aprofitat per... No, està pendent de que siga provocat o aprovat per el Consell de Ministres. És un pla que no es reconeix els errors del pla del 98, sinó que els augmenta. Els plans del 98 era la majoria d'aigua era aigua de paper i segueix, estem en el mateix, en aigua de paper. El pla del 98 sobrevalorava els recursos del sistema Júquer i repartia una aigua que no existia. Afortunadament, la modernització dels regants tradicionals i la reducció de demandes de l'aqüífer de la Manxa Oriental ha permès equilibrar el balanç del sistema. Però aquest equilibri sols es manté en els usos actuals del sistema, però no en les assignacions que preveu el pla. Bé, en tot això en la modernització, jo ahir també és una cosa que s'està parlant molt de la modernització, s'està parlant molt dels 40 i tants milions d'euros que té que percibir la Ribera Alta, però sobretot la Seca Real per a això, però que aquests recursos, a veure qui m'hi diu a mi, o qui pot, des que toquem el Júquer i que estem molts anys per així veient i regant i anant al camp, aquests 200 hectòmetres on estan? Jo no es ve que ningú puesto. Hi ha qui diu, estan en els embalses dels ahorros. Quins embalses dels ahorros? Si la Seca Real i l'USUC, i nosaltres estem dins d'USUC i estem tots junts i estem tots units com una pinya, però no es critica ara. Però el que passa és que en el que és la modernització ha anat en depriment de lo que és la Ribera Baixa i sobretot les caigudes del Júquer a lo que és l'Albufera. Jo a l'Albufera estic 18 anys en la Junta del Desagüe de l'Albufera. Estic allí com a secretari general de l'Albufera. Entonces, l'Albufera sempre hem dit que la Ribera Alta ha sigut la que ha tingut i ha mantingut molt l'Albufera. Claro, quan antigament la Seca Real regava en moltíssima aigua, hi havia molta aigua en el Júquer, Castilla-La Manxa era secà i tal, entonces la Ribera Alta, l'Albufera de València, tenia molta aigua. Però avui l'única aigua que té i que li arriba a l'Albufera són els 175 hectòmetres de Sueca. I és que no n'hi va més, perquè la de Cullera va tota per l'estany. A l'Albufera no n'hi va gens, que també és una zona que també té que tindre aigua dolça. I després també tenim 4 pobles i tot això, això s'uneix en Cullera i va també. Però de la Ribera Alta l'única aigua que va és la que va per Sollana i va per això. Tenim Escalona i tenim Carcaixent, que caigudes no ne venen així. Escalona no té ninguna caiguda així, encara que els homes reguen. Però antes tot això, i és dir, que confiant en aquests 200 hectòmetres, que de veritat, si és que estigueren o l'estan, tenen que ser per l'Albufera i per tot el que són les zones húmedes de baix, que tenen que tindre vida, perquè l'Albufera, no ens equivoquem, que l'Albufera, tinguent els arrossars, no patís, no té problemes. No té problemes perquè l'Albufera, jo dia a dia, a mi me diuen els nivells que hi ha i cada vocal de cada frontera, de les 8 fronteres de València, però jo estic més al càrrec dels nivells i de que l'Albufera, les goles, que tiren a Xina, que tiren allà, bueno, el que passa. També tenim un problema en els banyistes, que en l'estiu l'Albufera està tota la vida allà i en l'estiu no volen que ells caigui a la mar. No volen que entre el dia i que algú caigui mal. Jo tota la vida he anat al Perelló, he anat allà vora el pantà i no m'ha mort mai. I ara sóc el primer que carrega. Quan vaig a casa, si la moda la fa, ja ho obert l'Albufera, no es podia estar a vora mar. Si tota la vida has estat ahí, vinc a dir jo que fins els mateixos de la zona ja ens han conscienciat tots en que l'Albufera no té que eixir aigua. Però això no vol dir res. Tinguent l'Albufera enguany ha sigut un any malíssim. L'Albufera enguany han tingut... La Perellona ha costat més que mai de fer-se, però no ha passat res. Entre tots ho han tratat bé, l'Albufera, tot el podriment de la palla, que això ja és una cosa vella i si no s'agarren altres solucions
de la crema de la palla anem a tindre tots els anys això, però fora d'això no s'ha encoixat ni una granota que digui que la cosa ha anat bé. L'únic que passa és que li veig jo més mal a l'Albufera. Totes les caigudes del Xúquer que anaven a l'Albufera, que ara no van, que no tot el que estan allà. I ara, si volen ficar en el pla aquests 200 hectòmetres per dur-los al Vinalopó o on siga, doncs això és el que no quadra i nosaltres no anem a estar d'acord en tot això. El nou pla, en lloc de consolidar la substitució i l'equilibri existent en aquest moment i posposar l'equilibri existent en l'increment de demandes a la generació de recursos en la modernització, i veus, ja tenim altra vegada de la modernització, actuacions, incrementa alegrement les assignacions sense disposar dels recursos i genera un enorme dèficit que proposa que resolga en recursos restants. Demana 175 hectòmetres de recursos restants. Les noves assignacions que incorpora el pla són noves assignacions. Abasteciment d'Albacete, 24 metres cúbics, 24 hectòmetres. Sagunto, 17 hectòmetres en 10. València, 31 en 5. Però això són noves assignacions, no el que té. És a dir, que València, de 90 hectòmetres que està gastant ara té una assignació d'1 metre cúbic més tots els dies, és a dir, que en gastarà 120. I és València del Xúquer, del Túria, que diuen ells, però és València del Xúquer. Després també tenim el regs de cabecera, 40 hectòmetres. Abasteciment de lo que és tota la cuenca d'ací que volem picar-li a l'àvia i tal, 5 hectòmetres. I després tenim el trasbàs del Xúquer-Vinalopó, que ja no ho fica com a sobrants, 80 hectòmetres. És a dir, que no hi ha àvia per res, és àvia tota de paper. Este pla és un pla que no deu d'aprovar-se. Nosaltres, de fet, estem ja, USUC està fent ja al·legacions, estem fent reunions d'això de cara al pla, perquè és que este pla, això és un pla de paper, encara que diguen que tinguin. És a dir, en total, de noves assignacions, 197 hectòmetres en 60, és a dir, que és una barbaritat, el que no saben ni per on van. A la vegada s'incrementen les assignacions i es reconeix que no es poden atendre les assignacions per a regadiu del canal Xúquer-Túria, que tenen concessió i ja figuraven com a assignació en el pla anterior. És una contradicció inexplicable, claro. El canal Xúquer-Túria té molta àvia de pou, se fa per veure València, el canal Xúquer-Túria està gastant, a més que València ara té ja de concessió fins a 120 hectòmetres i el canal Xúquer-Túria encara té 97, que també té, és a dir, que tots al Xúquer, com si fos el Mississippi. El Mississippi encara es queda curt al costat del Xúquer. En total, el PA quantifica els recursos del sistema en 927 hectòmetres, hasta tous, i assigna 1.218 hectòmetres per als distints usos, inclús aprofitant el 100% és algo més de 200 hectòmetres que existien àvies avall de Tous, cosa impossible. El balanç és negatiu totalment, perquè això és impossible. On estan aquests hectòmetres? No estan en ningú puesto. El que saben dient de l'Albaida per canviar àvia, per donar àvia de dalt de l'Arcón per l'àvia d'Albaida, l'Albaida enguany, si ho miraren bé, ja ves l'àvia que han tingut, però si vaig a plogut poc, doncs només podrien anar a la Ribera perquè ells s'endueren de dalt 1 hectòmetre o 2, res de 10 ni 11 hectòmetres. És tot una mentira. Això és tot una mentira el que estan. En la documentació del pla s'han incorporat les simulacions de lo que passaria en el sistema Xúquer en els distints escenaris prevists per al pla. El resultat és desolador. Els resultats indiquen que si s'usara l'aigua assignada en el pla no es complirien les garanties dels regadius tradicionals ni tan sols les seues àvies subterrànies i els rebombejos. És a dir, que els rebombejos ho tenim més fàcil, per exemple, en Sueca, nosaltres tenim allí una sèrie de rebombejos que la mateixa àvia que això l'anem tirant amunt, la pugés només 1 metre, 1 metre i mig, no costa tan cara com el que és un pou, i aquesta àvia s'oxigena ella mateixa, la pot rebombejar, doncs és una de les avantatges que tenim. En un any de sequera, en la zona nostra, a la Ribera Baixa, si ara gastem 14 metres cúbics per segon
En la cria de l'arròs, nosaltres en Sueca venim a gastar per 8.800 hectàrees. N'hi ha 6.800 d'arròs i el resto són d'horta i tarongers. En el que és la temporada de reg, perquè després ja venen les fluients quan s'acaba l'arròs, nosaltres el que és la temporada de reg, 128-130 hectòmetres mos apanyem. Però ha hagut anys, en els anys de la sequera, de l'any 95, aquelles dues sequeres que hagueren, nosaltres arribarem a regar en 64 hectòmetres. I farem arròs, i farem... Ara, molt més gasto, el gasto era el doble, perquè havia que pagar molt de quilowatt de llum i molt de gasoil dels grups, però farem arròs. És a dir, que nosaltres estem preparats per poder fer arròs en 7 o en 8 hectòmetres cúbics per segon, com per fer-los en 14 o 15. També s'ha ahorrat allí, clar que s'ha ahorrat, des que les terres s'estan basant en l'àcer i se dona decantació i tot, doncs entonces, en vez de regar en 17 metres cúbics que regaven, doncs avui en 13, 14, ara mateix estem en 11, i després quan vinga a partir de mitjan mes que ve en avant, ja anirem en 14 fins a finals de... I això ja és un pulmó natural que té l'Albufera, perquè els nostres camps d'arròs van tots per dins dels camps i això ja desemboca en l'Albufera. El resto de regadius, Albacete, Canal Junquertúria, veurien reduïdes les seues assignacions. Àguies superficials a valors molt baixos que obligarien a utilitzar àguies subterrànies, el que faria impossible la recuperació de l'aqüífer de la Manja Oriental i generaria problemes en els aqüífers de València. I si s'incluïxen les reserves previstes, el resultat és la dessecació total del sistema Xúquer, perquè és el que, tornem, i no vull fer-me repetitiu, el pla de Cuenca del Xúquer està supervalorat. Enguany tenim molt d'aigua, ara tenim en Tous, en l'Alarcón tenim 900 i pico hectòmetres, però no això, perquè mira, jo dic així, que ahir m'ho feien passar, ara tenim nosaltres, el que és el sistema Alarcón contra els Tous, 896 n'hi ha en l'Alarcón, de 906 que en teníem. En Contreras tenim 362 hectòmetres, en Tous en tenim 96, és a dir, en el total del sistema 1.354 hectòmetres d'aigua. En tenim ara, a aquestes hores, menys 50 hectòmetres menys que l'any passat, perquè estem ara tots... Hi ha aigua, si no s'obre ningú grifo que no toque, i Castilla-La Manxa, que estem, que ara us ho explicaré raonant en ells i tal, jo crec que tenim aigua per 3 o 4 anys, sempre que estigui la cosa per a poder... I perquè no patisca l'Albufera i perquè no patisca... Ara, el que no és de dret és que els ahorros que diuen que han de regadiu, que aquests ahorros no existeixen, ja te dic, diuen que estan en els embalses, però jo no em ve cap en els embalses, perquè el part el veig tots els dies i en els embalses l'aigua que ha plogut molt per dalt, els embalses estan molt bé i estan. I la materialització de les provisions del pla condueixen a un sistema Xúquer en un dèficit estructural gravíssim. I aquesta situació suposa un futur molt negre que no haguem de consentir. És a dir, que no haguem de consentir tot això perquè és que eixugarem el Xúquer. Nosaltres tenim ara, han tingut unes reunions que algú que les ha criticat, USUC ha sigut jo el que ho parli i tal, però anant en tot USUC, hem estat en Albacete, en la Junta Central de Regants. Demà hi ha una reunió també sobre el tema allí, però no de nosaltres, i així en Alzira el dimarts ne tenim un altre de matí de la Confederació. Entonces, ells s'han compromès amb nosaltres, ara tenen que vindre allí, nosaltres hem estat allí, tenen que vindre allí també, en què ells, perquè a vegades jo em fio més d'Albacete que d'Alacant, de veritat, sempre ho he dit, perquè saps Albacete el que vol i on pot arribar. Entonces, ells amb nosaltres ens respecten les nostres preferències dins del Xúquer i ens ho respecten com a Sara. I després de tot això, els segons han de ser, em pareix molt bé. Si nosaltres en el pla nostre, en USUC, necessitem, ara estàvem en 725 i ara estem en 500, 500 i pico, i ells en necessiten 500 més, doncs no passa res. Jo crec que entre tots podem el riu, no el veig jo que el bany... Ara, ells s'han compromès amb nosaltres que si fiquem més regadiu té que ser en els mateixos hectòmetres que tenen perquè han de fer cultius
que gasten, utilitzen menys aigua, s'ha fet menys d'axa. Ara hi ha un tipus d'almela que diu que la reguen i només en 1.000 metres cúbics és prou suficient, la vinya, en fi, tot el que s'ha fet allí. L'altre dia vaig tindre, jo feia temps que no havia estat, vaig tindre gust de veure, ho havia estat passant per la carretera, però de veure l'explosió, i està molt ben organitzat allò. I aquests homes pues, també tenen el seu dret a tindre l'aigua i això. Ara, el que no pot ser és que la Generalitat Valenciana i Pepe Siscar, que diga que nada, que el Vinalopó, a mi arriba a dir-me l'anterior director general que havia, José María Benlliure, que jo crec que el coneixereu tots, arriba a dir-me, diu que era més rentable fer una lletuga en Alacant que no en València, i que, però tu com t'atrevixes? I ell ja estava donat com a fet que era el nou president de la Confederació i farem tot el que poguérem perquè no fora. Jo vaig ser un dels que vaig fer el que vaig poder perquè no fora, perquè és un impresentable, això no havia estat ni en la Confederació, perquè és un home que sempre... I ara el nou director general que tenim de l'AUIA, el que estava dient d'Enrique antes, té tota la raó del món. Jo demanava diverses voltes i ho han dit en la dimissió d'ell, el nou director general de l'aigua, un home que tot sabem d'on ve, que s'ha gastat una tira de milions d'euros per ahir per no res. I ara el premi és estar de director general de l'aigua. El conseller que tenim, el mateix. Un home que el que va demostrar massa, el que ha buscat és el silló, perquè és un home que després de que ha sigut independent, ha gastat totes les camises i totes les jaquetes per canviar i a veure com se col·locava fins que s'ha col·locat. I ara encara va, però això què vol dir? Per això n'encomanem. Ara el PP s'ha endut o mos ha endut, perquè jo sempre ho he dit que soc del PP. En València han tret 90.000 vots menys, tindran que viure més d'espales, en vez de viure a les espales de la gent, que visquen de cara al poble. No, vinc a dir jo que això no és així parlar de política, però és que el que no se pot fer és que estiguen massacrant-nos de mala manera. El que estava dient en Enrique, pues en Madrid jo vaig estar aquest dia en la reunió, jo sol que estic en la directiva de la Federació Nacional, i vaig estar allí en Don Manuel, el president de la Sequeral i tal, i aquest dia sabia, l'home aquell estava molt mal perquè havia tingut una operació i no està massa bé. Claro, Andrés Martínez, com és el suplent d'ell, perquè ahir mos clavaren un gol, que jo el vaig veure vindre, el que els altres, déjalo estar, ficaren el tet, ell ja sabia que el tet se n'anava per col·locar-se ell. I jo dic, tu encara que estigues morint-te, a sentar-te allí al Consell de l'AUIA i no s'ha de sentar Andrés Martínez, però Andrés Martínez allí. Després vaig veure jo en la premsa i el d'això, que no Andrés Martínez, Pepe Siscar i tota la pandilla de... I mos enganyaren totalment, mos enganyaren a tots totalment. I això va ser una cosa que... I després encara que digueren de per ahí, que ell representava a tots els regants. Si ell no està ni a la comissió de desembals del Xúquer, com representes tu tots els regants de València? Què és el que està passant? Això és igual que la Federació Valenciana de Regants que tenim, que mos la vam ficar en calçador, perquè nosaltres al fi i al camp no la necessitem, perquè ja tenim un, mos la ficaran en calçador, i no m'ho han d'anar d'ahir perquè tenim que estar i tenim que nosaltres també opinar. Què passa? Que el Benjamín i tota la quadrilla que és... Jo estic com a vicepresident també de la federació, però sempre ho he dit, que això és una federació que no tingués que aportar res, que per mantindre-la ara nosaltres sí que hem aportat 20.000 euros, ho suc, i els altres no paguen ningú res. I el que passa és que, mira, ho apoyem i ho aguantem. Però vinc a dir jo, i que estiguen encara, no vinc a dir jo, vinc a dir això, perquè aquest dia aquells encara donant-li la cova a Andrés Martínez això de que fora, i això no és així. El president es va abstindre en nom de tot, perquè ell té el vot tant del Túria com del Mijares, i superditat, i li ho vaig llegir al ministre, estava jo veient-ho com li veia, jo dic, vull que li llisqui al ministre, de que Sueca, la Ribera Baixa, Sueca, Quatre Pobles i Cullera i Carcaixent votàvem en contra i especificàvem el per què. Sin embargo, Escalona i la Seca Real es van abstindre. Bé, cada un que passa el que... És a dir, que... I ara que diga ell, que ell és el que... Jo he estat anant... Ell,
un mes estiguerem anant en la comissió que feren en Madrid, en el Ministeri, en el secretari d'Estat, doncs anava. A principi era de tècnics, jo no anava, però quan m'enteria que anava Paco Cabezas, Andrés Martínez i Paco Santiago, dic, doncs ells van, jo també, bueno, i d'això. Tinguérem allí, anàrem a diverses reunions, i allí mateix el CEDEX és una empresa estatal, però són serios, ells no se la farren ni pel president del govern. I feu els estudis i va dir que sobre el trasvase Xúquer-Vinalopó, en l'únic puesto que hi ha sobrants i que hi ha aigua és en la Marquesa. Després, aquest dia, es quedava per una altra reunió, anàvem totes les setmanes, els dijousos, i ells digueren que ens traurien, i després feren un estudi, que tardaren 15 dies a fer-lo, per veure la qualitat de l'aigua, per veure tot el que estava dient que teníem allí, Enrique, i efectivament havia. I va ser quan ells digueren. En el Gemesí, quan arriba per Casí, el Gemesí, els dir això, l'aigua no té menys qualitat que quan arriba baix a la Marquesa, perquè és que baix a la Marquesa hi ha fora més d'aigua, hi ha el riu Sego de Corbera i això desemboca subterràniament per allí, perquè el que no pot ser, per exemple, és que nosaltres, des de la sud de Cullera i Sueca, està Sueca i després Cullera, a fora, per arribar a la mar, 2 metres cúbics d'aigua, i ja vol que per la Marquesa n'eixen 8. I aigua bona. Entonces, estos senyors ho miraren i digueren que l'aigua, i això no m'ho invento jo, estan els informes d'allí del Ministeri, l'aigua de la Marquesa en una potabilitzadora també és inclús bona per a beure. Com diuen que l'aigua, nosaltres estem 800 anys regant en aquesta aigua, també fem hortalisses i també fan en els marenys, en Cullera i tot això també se fa. És dir, que en tot això la cosa està molt polititzada i molt marejada. I després també el Vinalopó. El Vinalopó mitjà, no sé si Enric el coneixerà, Pepe Torregrossa, que és el president del Medio Vinalopó, allí vingué, me tocava un dia, diu, sí, Pepe, jo el conec ja per uns anys, aquest home, diu, jo vull aigua per regar, jo no vull aigua per fer negoci com està passant-nos en el Vinalopó, ell està en el sindicat central. Dic, doncs si vols aigua per regar, en la Marquesa la tens. I és que ens han dit que la Marquesa agarrem l'aigua a 200 metres de la desembocadura del mar, això és aigua salada, això. Ho vinc a dir per el que tu has dit, que estan manipulats i estan dient-los, fent-los creure el que no és. Bé, no passa res. Venim un dia, ho veurem tot, dinarem a la casa d'Escanos, en Sueca, i ho veureu tot. I anarem tot a Suc i vingueren ells. Agarrarem un microbús, estaguerem en la Marquesa, estaguerem a la balsa del Panser, ho vegueren els homes tot. Quan arribem allà on està la toma de la Marquesa, dic, veig que si hi ha 200 metres, dic, així hi ha 3 quilòmetres 600 metres. 3 quilòmetres i mig passa de la toma a la desembocadura. Entonces així estan tots enganyats. Bueno, anaren, ho presentaren a la Junta Central i la Junta Central es diu que ara la Generalitat, la Confederació també, perquè, clar, jo, la presidenta és de Sueca, no vull dir res ni en contra, perquè la xica, vale, tots sabem el que ha dit ell, d'on ve i jo la conec tota la vida, però vinc a dir jo, la xiqueta està fent tot prou, però bé, ara resulta que el Vinalopó diu que volia l'aigua d'allí, parlen des de la Junta Central, ens hi ha Pepe Siscar, el superconseller, doncs en seguida jo dic el superconseller perquè és conseller d'Agricultura i vicepresident, no s'han vist més roses. Però bé, així el Partit Popular, per això veu de fora, ens hi ha tap, ens hi ha el primer per ficar-lo des que volen això. Bé, vinc a dir per això. I 15 hectòmetres d'aigua, i ens hi ha la Junta Central del Vinalopó, dit per Pecapagos i passat en una, diu, mos heu de pagar 10 cèntims d'euro per l'aigua d'allí baix a la Junta Central. I després 3 cèntims d'euro, ja són 13 cèntims, això de gastos fijos per les averies que poden passar. Però si la tuberia ja no està ni utilitzada i aquesta tuberia ja que no està utilitzada no té una garantia, no? Que tenen que ficar, és dir, que mira si hi ha negoci, ahir no el Vinalopó, tot això de l'aigua, que això és un escàndol. Això que és un escàndol.
i entonces estan molt enganyats. Però ara la gent ja, l'altre dia a la universitat, va ser el divendres, no? Vingueren allí un regants del Vinalbó, que tu ja es vas sentir, i jo us ho vaig dir, mira, ha passat això, i els vaig dir, ei, nosaltres d'això, doncs és així. És a dir, que està tot de mala manera d'això. I tota la culpa de tot això la té la Generalitat, el director general de l'AVIA i el conseller, que no havia d'estar ningú dels dos. No havien d'estar ahí. Després, nosaltres estem ara ja fent també recursos al Pla de Cuenca perquè no ens pareix bé conforme. I la deuda històrica que estava dient Enrique que tenim, perquè ells diuen que al TEL li sentia jo dir que feia més de 400 anys, doncs jo crec que una deuda històrica ja quasi als 5 anys prescriu i 400 anys ja veus que és dir que no. I ja t'he dit, i el del CEDEX i això, doncs els homes ja ho han dit, però així és que a nosaltres, als regants tradicionals del Júquer, i me costa a mi que els de Castilla-La Manxa també, aquests en la Cospedal i companyia no estan massa bé, no ens han tratat gens bé en el Ministeri i sobretot, jo no li dono ja la culpa al secretari d'Estat, li dono més la culpa, que és el que ha dut el tema, li dono més la culpa a la Generalitat Valenciana i allà en Castilla-La Manxa que ja s'apanyaran, però la Generalitat Valenciana ha sigut de xuscar de guàrdia, el que han fet. No farem res, ni menjarem res sense acord del regant, una mentira total. I així estan les coses. Ara, a veure què és el que passa, però intentarem que... Jo crec que la millor manera és anar... Jo sé que a alguns no es pareix bé, però és anar agarrats de moment, sempre que no es desmaten de Castilla-La Manxa. I així, en un xut, marques 2 porteries. Li pegues a la Generalitat i pegues... Home, és que ja està bé, és que no es mereixen altra cosa. I l'Albufera, jo crec que mentre se fa arròs, tranquils que això, però els que més avui aporten avui a l'Albufera és la Ribera Baixa, no és la Ribera Alta. La Ribera Alta no, no per res, perquè tenen els goteos i tenen el d'això i no, aporten per el que poden aportar per Sollana i prou, però res més, i per al Val, però res més. Doncs bé, jo per mi, de moment, ja està tot dit.